tothom i benvinguts en aquest taller de suport per a l'organització d'activitats dins del que és la Setmana Europea de Prevenció de Residus 2011. Des de l'àrea de Territori i Sostenibilitat de la Diputació i des de la Secretaria Tècnica de la Xarxa de Ciutats i Pobles cap a la Sostenibilitat, ens ha semblat que aquest any calia d'alguna manera animar i facilitar als ajuntaments la seva participació dins del que és la Setmana Europea de Prevenció de Residus. Com tots sabeu, aquesta Setmana Europea de Prevenció de Residus és un projecte europeu que té per objectiu l'organització dins de la mateixa setmana d'un seguit d'activitats arreu d'Europa enfocades cap a la sensibilització sobre la prevenció de residus. Aquesta iniciativa compta amb el suport del programa LIFE de la Comissió Europea, que tenia una durada del 2009 al 2011 i per tant aquest any tenim la tercera edició d'aquesta setmana i la previsió és que celebrarà entre el 19 i el 27 de novembre. Actualment, el que és la gestió de residus és una de les tasques principals que han de portar a terme els ajuntaments i en el qual els ajuntaments inverteixen més recursos, tant humans, materials com econòmics. I en un moment on aquests recursos cada vegada són més escassos i hem d'anar més cap a una optimització dels mateixos. També és un àmbit en el qual d'altres administracions, com pot ser la Generalitat de Catalunya a través de l'Agència de Residus, o molts ens tant supramunicipals, consorcis, consells comarcals, etc., i estan dedicant molts esforços durant els últims anys. I durant aquest temps, una de les coses que sí que ens ha quedat clares a tothom és que la prevenció és un dels instruments més eficients pel que fa a la gestió de residus. I que, com s'ha dit sobradament, el millor residu és aquell que no es produeix. També això ha estat recollit en la recentment aprovada Llei de Residus, que en el seu article primer destaca la prevenció com el primer graó dintre de la jerarquia de la gestió de residus. I en aquest sentit, doncs, l'educació ambiental hi està jugant un paper cada vegada més important. Per tot això, davant de la celebració de la Setmana Europea de Prevenció, la xarxa de Ciutats i Pobles ha volgut animar els ajuntaments a participar i s'ha organitzat aquest taller que té per objectiu oferir als tècnics municipals tot un seguit d'eines, idees i compartir tota una sèrie d'activitats o d'accions que s'han dut a terme dintre d'alguns municipis per posar-ho en comú, dintre d'alguna manera d'aquesta idea de compartir recursos i optimitzar els recursos que tenim actualment. Aquesta és una fórmula de treball que avui s'inicia i que es vol complementar dintre del que serien els altres grups de treball. Per tant, avui d'alguna manera serà, si no m'equivoco, una mica la prova pilot i si avui funciona bé, doncs la idea és anar extenent aquesta dinàmica de treball en els altres grups de la xarxa. I ja finalment doncs, agrair la col·laboració tant dels companys de l'Agència de Residus, que vindran aquí a explicar doncs, què és la Setmana de Prevenció, i també doncs, a tots els tècnics municipals que avui ens explicaran les experiències que han dut a terme en els seus municipis. I per la meva banda res més i que esperem que aquesta jornada us sigui útil de cara a l'organització d'aquestes activitats. Moltes gràcies.